Senyores i senyors, amics ací reunits, bona vesprada i benvinguts a l'acte de la presentació Falla l'Albereda. Aquest és el començament del compte enrere per les nostres festes josefines. Senyores, senyors, permetiu-me anomenar els presentadors d'aquest acte. Unes persones que estimen les falles, perquè per a ells aquestes festes són una forma, estil de vida. Ella secretària i ell vicepresident dediquen tot el temps necessari per aportar el seu granet d'arena i dur endavant aquesta comissió. Demani un fort aplaudiment per a rebre amb tots vostès a Laura Marc i Herbàs i a David Aloy i Martí. Alcaldessa de Bétera, regidor de festes, membres de la Corporació Municipal, falleres majors de Bétera, comissions del nostre poble i comissions veïnes, falleres i fallers, amics i familiars, públic en general, bona vesprada i benvinguts a l'auditori de la Casa de la Cultura de Bétera. Per fi, hem tornat a la normalitat. Per fi, ens hem oblidat de mascaretes i test. Per fi, podem tornar a disfrutar plenament del que són les nostres festes josefines. Avui podran gaudir dels somriures d'aixos xiquets i xiquetes que desfilaran emocionats per aquesta passarel·la. Avui veuran les cares d'orgull dels seus pares i avis, d'orgull de sentir-se valencians i de veure la seva descendència lluint les nostres senyes de valenciania, perquè en esta comissió es sentim molt orgullosos dels nostres arrels i sempre farem gala d'ells. Som una comissió xicoteta, com ja sabem, però avui més de 80 fallers desfilaran amb la seva indumentària per esta passarel·la. Així que acomoden-se en els seus asients, perquè ja comença la presentació de la Falla a l'Albereda. En primer lloc, seràs tu, Isaac, el que demane que puges a Cidat. Sé de bona tinta que esta falla et té moltes nits en vela. Preocupat perquè tot isca bé. Preocupat perquè els teus fallers tinguen la millor de les festes falleres. Falleres i fallers de la Falla a l'Albereda, fiqueu-se en peu per agrair al nostre president tot aquest esforç i donar-li un fort aplaudiment en tot el nostre cor. Benvolgut president Isaac Rodríguez i Gutiérrez. És el torn de rebre a la nostra fallera major infantil, president infantil i, com no, la nostra fallera major, la nostra família de màxims representants. Poques famílies poden dir que el mateix any han compartit un regnat. És tot un privilegi, però també és una gran responsabilitat. Doncs hi ha que ser molt valents i molt fallers per un dret endavant amb el vostre saber estar un any faller espectacular. Orgullosos estem de vosaltres, orgullosos es teniu que sentir. Doncs puc dir ben alt que hem tingut els millors representants. Comissió de la Falla de l'Albereda, trenqueu-se les mans aplaudint amb emoció aquesta família fallera de tot cor. President infantil 2022, xiquet Guillermo Toral i Navarro. Fallera major infantil, senyoreta Andrea Toral i Navarro. Fallera major, senyoreta Vanessa Navarro i Clavel. You
els màxims representants de la Comissió Infantil de la Falla l'Albereda per al 2023. Començarem per el nostre president infantil. Els que coneguem des de l'inici de la formació de la Falla hem assistit a una transformació que ha donat la talla. D'un divertit i introvertit xiquet t'has convertit en un dolcet i respectuós homenet. Com membre infantil fundador de la Falla que eres, no esperàvem que tardares molt en acceptar este càrrec. És per això que estem orgullosos que aquest any, amic meu, tu sigues el nostre màxim representant infantil. Rebem al president infantil del 2023 de la Falla l'Albereda, xiquet Vicente Ramírez i Rodrigo. És el torn de rebre a la que serà la seva companyera en aquest any tan especial. Hem vist una fallera radiant de felicitat, perquè el que fou un somni, una quimera, avui s'ha fet realitat. Ella és molt alegre i carinyosa, rebonica, a la part que graciosa. Fallereta des de xicoteta, avui ja és una doneta. Per a la Comissió Infantil eres una referència i és per això que has esperat el teu any amb paciència. El teu any ha plegat i a partir d'avui seràs la nostra màxima representant. Rebem a la fallera major infantil del 2023 de la Falla de l'Albereda, xiqueta Maria Molina i Marín. Úrsula, gràcies per el teu regal. Avui, per fi vas a demostrar el que vals, demostrar a la teua falla i a tots els que ara t'estem contemplant que este moment que ara vius és el que desitjaves tant. Il·lusió transformada en fallera. Et desitge, en nom de tots, que siga este un gran regnat i dels teus somnis el millor, sempre en un somriure per davant. La nostra màxima representant seràs. Rebem a la fallera major del 2023 de la Falla de l'Albereda, senyoreta Úrsula Rosselló i Ramos. A nosaltres, fallers de tot cor, ens fan vibrar amb cada cançó. Fiquem-se en peu per a rebre a la nostra benvolguda xaranga, a fer la mà!